Atenció al que diuen aquests nens i nenes. Quan una persona està sola i amb el cor està trencat. No tens família per estar amb ells. A una persona que està sola jo li diria que podia jugar amb ella. I puc de casa teva tots els dies que tu vulguis. Forma part d'aquest vídeo que acabem de veure de la campanya contra la soledat no desitjada de l'obra social de Sant Joan de Déu. La soledat no desitjada és una pandèmia silenciosa, podríem dir, està molt invisibilitzada, però en realitat la pateixen moltes persones. Posem-hi xifres, Marta. Xifres de l'Observatori Estatal de la Soledat. Concretament, el 13% de la població a Espanya pateix la soledat. I atenció, perquè també afecta els infants. Moltes vegades tenim la idea de pensar en la població més adulta, els avis, però no només, eh? Atenció, perquè en concret diuen que se senten sols o que se senten que no tenen el suport necessari del seu entorn, un de cada quatre infants de 10 a 12 anys. També la gent jove, el percentatge és molt similar, aquest 26%, és a dir, també més d'un de cada quatre joves se sent sols. I com dèiem, la soledat no desitjada es dispara, això sí, en majors de 80 anys. Més de la meitat diuen que la pateixen. Director de l'Obra Social de Sant Joan de Déu, bon dia. Bon dia. Heu dedicat la darrera setmana a sensibilitzar la societat, a sensibilitzar-nos a tots d'això. És a dir, d'aquestes dades, darrere les quals hi ha persones que pateixen i molt. Totalment, bàsicament per prendre consciència que és una realitat que la tenim molt propera, que tots la vivim de prop o un mateix, o els nostres veïns de l'escala, o els nostres familiars, o els companys dels nostres fills a l'escola. Per tant, la tenim tan propera que de vegades la normalitzem i és com el dia a dia, no? Ja no li donem importància. I cal de vegades treure les dades per dir això té molta importància, té un impacte social molt potent en molts àmbits, àmbits sanitaris, àmbits laborals, etc. I, per tant, cal que ho tinguem en compte. Per què us hi fixeu exactament? Perquè entenc que les repercussions, ara em deies, no, en molts àmbits. El sanitari és cada cop el que rep més impactes d'aquesta soledat no desitjada que hem vist afectar totes les edats. Evidentment, els majors de 80 anys, per una qüestió biològica, a més, segurament és el més evident. Però no només ells, els més joves també. Els més joves també, i els sanitaris tenen un impacte, evidentment, perquè finalment la soledat comporta un malestar emocional que pot desembocar en problemes de salut mental. Per tant, tot això pot portar a baixes laborals. Per tant, a l'empresa té un impacte importantíssim. Quan parlem d'absentisme, moltes vegades, si anem rascant amb l'històric, podem acabar amb temes de soledat, no? I amb el teletreball, després la pandèmia s'ha incrementat, però de les dades, realment, la gran xocant és la infància i la joventut, no? Quan diem que la gent gran ho entenem per raons biològiques, que forma part del procés de la vida, i tu pots ser dels supervivents de la teva generació, finalment, no? Però, en canvi, amb els joves, que és l'edat expansiva... Que no per això deixa de ser menys cruel, eh? Vull dir que... És igual de cruel i és igual d'evitable, a més a més. Sí. No és inevitable que tots hem de caure amb la soledat, ni molt menys, podem fer moltes coses, hem d'actuar amb temps, òbviament, després revertir-ho és més difícil, però amb els joves, que és l'edat expansiva socialment, i què els està passant als joves? Què els està passant? Què ens està passant a tots, no? L'únic que amb els joves segurament impacta més. Però hi ha un canvi cultural radical, radical, no? On t'estan explicant que ho pots fer-ho tot des de casa, per començar, no? I el poder-ho fer tot des de casa implica que què bé que estic a la meva habitació tancat, on suposadament tinc la meva xarxa d'amics, els tinc a l'abast, amb un cop de mòbil, on puc jugar, on puc demanar menjar, on puc practicar esport fins i tot dins de casa, no? Per tant, per què sortir? No? I el sortir, a més, que la vida et porta moltes incomoditats, perquè les relacions humanes són complexes sempre, per molt bé que et vagin, sempre hi ha moments complexes, la millor manera d'evitar-les és no tenir-les, no? Les xarxes socials tenen més culpa que altres elements? Tenen coses molt positives, i coses negatives. Perquè un poc pensava, home, jo estic sol a casa meva, però estic connectat amb la resta del món. Estàs falsament connectat, o virtualment connectat, millor dit, no? La gràcia és que les xarxes socials t'obrin xarxes reals de la vida i et permetin després fer connexions reals, de trobar-te amb la gent, contactar-hi, tenir moments de fricció, tenir moments per abraçades, etc. Per tant, les xarxes han de ser un espai més, igual que abans eren les cartes que ens escrivien per correus, finalment, però no han de ser l'espai. Hem vist aquests nens i nenes que expressen molt bé el que per ells, per un nen d'aquesta edat, de pocs anys, és la soledat, el cor trencat, jo puc acompanyar. Una altra de les accions que l'Obra Social de Sant Joan de Déu ha dut a terme aquests dies és això,
col·locar 15 taules amb dues cadires i un voluntari en cadascuna. I les persones que volien s'asseien, això era a mig del carrer, i conversaven sobre com se sentien. Amb què us heu trobat? Ens hem trobat que la gent té ganes de parlar. Sí? Finalment. O sigui, tu li poses una taula i dues cadires i la gent s'asseu. La gent s'asseu, parla i, a més, parla amb desconeguts. O sigui, que hi hauria d'haver més bancs, per exemple, a l'espai públic. O bancs que no estiguessin separats, perquè de vegades hi són, però els tenim individuals i separats. I, per tant, jo de vegades penso en la meva mare, no? La meva mare, que té una amiga íntima, doncs, amb la seva edat, 90 anys, i les dues sordegen, bastant, mai s'hauran amb els bancs individuals que hi ha als parcs, que estan separats a un metre de distància. Ara ja n'hi ha molts que estan en angle. Ara comencen a estar en angle. Ja hi ha dissenyadors urbans que ho tenen en compte. Tot i la distància encara, no? Perquè jo veig la meva mare amb la seva amiga i s'han d'acostar, realment. No poden parlar aquesta distància. A més, aquesta edat també, no? Totalment. No hi escoltes també. Però el que sí que vam veure és això, realment, que la gent desconeguda, el fet de ser desconeguts, no vol dir que no podem parlar. Podem establir una conversa. I una conversa que, a més, sempre ens sorprendrà. O habitualment ens sorprendrà. És fantàstic, ara podríem qualsevol de nosaltres, que ens coneixem poc, començar una conversa amb ganes i dir, ostres, tenim coses en comú, no? Se senten joves, també? M'ha semblat veure que era més gent de mitjana edat i... No pensis, sí, joves i que parlen amb gent radicalment diferent per edat, per condicions socials, etc. I que les converses poden acabar amb abraçades, amb intercanvis de telèfons... Per tant, l'experiència és molt positiva. Milagros. No, aquest tema l'hem tractat fa poc en unes jornades i hem coincidit algunes vegades amb ell també. A veure, aquí s'ajunten ara moltes coses que porten totes a aquest increment de la soledat. Una és que la cultura ha canviat, la vida ha canviat, la vida dels joves ha canviat. Els joves no poden acompanyar els seus grans perquè prou feina tenen per atendre els requeriments de la competitivitat laboral, de tot el laboratge. Les ciutats han canviat, s'han trencat, d'alguna manera, els espais on es podien fer vincles. Ja no hi ha places, ja no hi ha entitats, ja no hi ha... N'hi ha, però no suficients com per fer tot això. I després, en el cas dels joves, ha passat que, de la mateixa manera, és una falsa situació, un miratge, no? De la mateixa manera que tenir molta informació no equival a coneixement, tenir facilitat de connectar-se no vol dir comunicació. I llavors els nanos estan molt connectats i es comuniquen molt poc. Perquè, a més, aquestes tecnologies encara fan que puguin parapetar-se en la distància de les tecnologies per no afrontar situacions que en la convivència real podrien potser ser incòmodes o podrien, i ara les eviten, però és a costa d'una gran soledat. I llavors aquest canvi és letal, d'alguna manera, no? Després de les ciutats hi ha també el tema arquitectònic. Una persona pròxima a mi fa uns quants anys va fer un porta-a-porta. Vaja, uns quants anys, l'any 18, i el porta-a-porta era pel tema del referèndum, que hi havia gent que passava per les cases a explicar què era el referèndum, etc. I es va trobar pujant escales de l'Eixample de Gràcia, en moltes ocasions, i m'ho explicava desolada, aquesta persona. Clar, és que m'he trobat quantitat de gent gran que fa temps, i no era època de pandèmia, simplement, que no poden baixar al carrer. És a dir, ni l'opció de buscar un banc d'aquests festejadors del carrer no tenen, perquè viuen aïllats en el seu sobreàtic o en les seves golfes, diguem-ne, d'una casa qualsevol de Gràcia. Per posar un granet de sorra contra això, contra la soledat no desitjada, Cristina Macias, una de les coses que es pot fer és fer-se voluntari. I, de fet, aquesta és una de les crides, Cristina, que ha fet l'obra social de Sant Joan de Déu en aquesta campanya. Exacte, bon dia, Ariana. Nosaltres estem al Parc Sanitari de Sant Joan de Déu a Sant Boi de Llobregat amb l'Estefania, que és una voluntària que fa companyia a persones grans a casa seva o en residències i també xerrades de salut, perquè ella és metgessa. I, a més, hem de dir que és un cas particular, perquè a tu aquest voluntariat et va salvar. Per què? Bon dia, Cristina. A mi em va salvar molt aquest voluntariat, perquè jo vaig... Soc metgessa des de sempre. Llavors, a mi em va salvar perquè em van diagnosticar una malaltia complexa, un Parkinson molt complex, molt diferent. Van haver d'operar, porto una DBS, que són elèctrodes al cervell, perquè això estimula la dopamina que em falta. I a mi això em va salvar d'una ansietat i una depressió, fer aquest voluntariat molt gran. I tu cada quan vas a fer companyia?
Bueno, nosaltres fem més hores que un rellotge. En teoria hauríem de fer dilluns i dimecres, però després anem a casa de les usuàries quan veiem que no poden venir o quan estan malaltes, i vigilem via WhatsApp, pues, si ens falta alguna, preguntar per quan estan. Ara a Bellvitge n'hi ha una ingressada, que com que tinc visita amb el neuròleg, després intentaré anar a veure-la. I bueno, fent tot el que podem. Això és vocacional. I què et diuen? Estan contentes? Quan surts per la porta penses, he fet feina. Sí, sí, quan surto per la porta dic, he fet feina, perquè sempre dic que ells em donen més del que jo puc donar. Imagina't, t'explico un cas. El dimecres van anar a casa d'una senyora que l'operen la setmana que ve, i preguntant-li, em va ensenyar els inhaladors que feia i era un desastre fent els inhaladors. Vaig estar més de mitja hora explicant-li els inhaladors i quan acabo d'explicar-li els inhaladors diu, ai, ara que en recordo, aquest no el faig, faig aquest altre. Que era completament diferent explicant-li l'altre dispositiu. Jo crec que el que volia era que et quedessis més estona, no? Sí, i li vaig dir, no et preocupis, que ara em vaig a Pilates i després quan surti de Pilates anirà a casa teva. I vaig anar a casa seva jo, per escoltar-la, no? Com estava del pit, una hora i mitja ja explicant-me tota la vida. I allà em vaig quedar jo a casa seva. Escolta'm, tota la tarda. I última pregunta. Ah, t'han tret, aquest voluntariat t'ha tret de la depressió? Sí, aquest voluntariat m'ha tret de la depressió. Jo ho he passat molt malament. Vaig trencar quan em va diagnosticar això. Plorant tot el dia a casa vaig dir, i ara què faré? I dic, pues, que volia fer tota la vida voluntariats. I aquest voluntariat m'ha tret de tota la depressió i de tot, i m'ha donat totes les ganes una altra vegada de viure. Soc molt pesada i, bueno, em dona molt més del que jo dono. Doncs ja ho veus, eh, Ariana? Sí. Donar i rebre, eh? Un win-win-win amb el voluntariat, eh? Això acostuma a passar. Una abraçada, Estefania, gràcies. Juan Ortega, és aquest donar i rebre que els voluntaris, no només aquest àmbit, amb tots, no?, passa. Això, la soledat no desitjada, es viu més en els entorns urbans que en els rurals, o no? O això és un tòpic? No, es viu de diferent, no és un tòpic. Als ambients rurals hi ha molta soledat, moltíssima. Potser en els urbans xoca més, perquè realment estem envoltats de gent. Ah. Si tu vius en un mas penjat a la muntanya, té certa lògica que estiguis sol, no que et sentis sol, clar, que estiguis sol. Als ambients urbans, clar, tens tantes oportunitats, que dius, com pot ser que hagi arribat a aquesta situació, no? I pot ser sobretot per les grans barreres que ens generem tots. De vegades la persona que està sola, per no molestar, no? És habitual, no?, dels avis, que per no molestar la família prefereixen patir la soledat i esperar el cap de setmana que ens puguem veure. El no molestar. I dels joves, també, perquè realment estem sobreocupats. L'únic que estem sobreocupats, per què? Perquè vull anar al gimnàs per cuidar-me, perquè vull anar a prendre una cervesa amb els amics per cuidar-me, per el cuidar-me jo, oblidem els altres de vegades. Però sí que ens demostra que el voluntariat és un ajudant, ens ajudem a nosaltres, no? Per tant, és una via perfecta per molta gent. Juan Ortega, director de l'Obra Social de Sant Joan de Déu, moltes gràcies. A vosaltres. I enhorabona per la iniciativa. Fins la pròxima.